primer d'això d'artista ja, cada vegada estic més en contra. Entens? Vull dir, estic més d'acord amb el que deia el Nonell de Pinto i Prou, no el d'artista, ho deixem aparcat i parlem de pintura. I des del Dixam que tot va malament. Vull dir, ja portem un caos amb la pintura, que tot és vàlid. I no, i amb la història no hi ha hagut artistes, hi ha hagut pintors, escultors, dibuixants, gravadors. L'artista, doncs, ja... no vull saber res. No, perquè hi ha molta tonteria que no serveix per res. Doncs és pur mercat. Ara jo començo a partir de... Mon pare pintava i començo a partir de la pintura tradicional. I sempre pensant que hi hauria algú que realment només es pogués fer pintant. I m'ha passat. Va, que vols retirar tot en un dia. Jo que volia fer ja... A veure, té, aquí la tens. És una miqueta... Encara falten, però bé, ella portava aquesta diadema, que he estat pintant, he estat fent gravat, fent pastels. El gravat m'ha anat bé per veure, per rememoritzar les textures de... Aquests personatges els hi diuen reptilians. Aquest nom no l'he tret jo, no m'agrada dir-li reptilià, però bueno, és una definició que se'ls otorga per aquestes textures de la pell que tenen com escames. Un altre tema que m'ha interessat també eren línies a l'espai que l'he fet amb escultura i amb pintura. Aquest és una setmana abans d'anar al Brasil. Vull dir, sembla una espècie de premonició, no? Sembla una... Vull dir, hi ha unes acotacions d'espaials. I això em passava una setmana abans. A veure, hi ha alguna altra que també... Ara no ho tindré aquí. Aquesta és la mida real, la que tinc en tamany gran. Em dono compte que això pot servir per connectar. Però esclar, el que no em penso mai és que em connectaran a mi. Jo penso, doncs, no sé, amb els humans que connectarem i que això ens ajudarà. Però no que em connectaran a mi amb aquests éssers. No, estic encantat de que m'hagi passat. No és solament això, no és solament el mirar estels. Penso que potser vingui de més lluny. Vull dir que ja d'alguna manera m'han anat seguint i saben que puc fer-ho, que puc gravar, que puc pintar, que sé dibuixar, que ho puc explicar. Però clar, si la informació no s'obre, el pintor pinta i s'ho queda a casa. No em surten exposicions per explicar-ho. Ni la premsa m'ho està alabant. Per què? Perquè em diu, per què et passa a tu i no et passa a un altre? Per això, perquè ho puc explicar-ho pintant. Això és el que aquest dia que vaig sortir amb el bloc i el llapis, és aquests dibuixos que vaig fer davant de la nau. Això és a Fortaleza, Brasil. És a les afores de Fortaleza. Havia arribat amb una petita duna i em sento allà, començo a dibuixar i em trobo aquesta nau que estava posada. Després tinc un escaneig, em passa una llumeta per sobre, al moment en què em passa pum, pum, un puntejat, i automàticament veig que hi ha una finestra que està oberta amb dos personatges mirant-me. Ella portava
aquesta tiara, aquesta coroneta, aquest coll llarg, aquest coll doble que el nostre, uns ulls intensos, aquests brillants, vull dir, aquesta, grossos, brillants. I bueno, jo amb el moment que estava davant de la nau, per telepatia els estava dient que ja, això, que pintaria i que gravaria i que faria, pues, que divulgaria el que havia vist, perquè per mi era una imatge nova. Vull dir, un pintor està content d'una història nova. Era una suposició, tens? Vull dir, no sé si... Verònica Soto, una periodista de TV2 que em va fer una entrevista a les 11 del matí, 11 i mitja, i a les 3 de la tarda ja la truco per agrair-li i felicitar-la per lo bé que ho ha fet, i em surten unes boetes i una respiració. Unes boetes i una respiració que ens tallen la conversa entre tots dos, i després ens van tornar a parlar i vam dir, mira, aquests ens han entrat per donar les gràcies també. Això em passa 6 vegades més amb el decurs d'un mes o un mes i mig. No, no, si no em veig cap. Què vols? No, al contrari. La gent s'assusta. Tots els meus col·leccionistes estan... no volen saber res. És tremendo, no? Vull dir... Bueno, la gent en principi és amb una notícia així, doncs és bastant escèptic, perquè com que portem molts anys de negació, d'ignorància, doncs que tu vinguis amb que has vist un omni, doncs sembla que... Hi ha molta gent que, companys meus, em diuen, l'altre dia em trobava un, diu, jo no lo hubiera dicho. Escolta'm, si jo trobo una cosa així, és per dir-la, vull dir, i per pintar-la. No puc sostreure la meva vida de les coses que em passen. Vull dir, sempre és un reflex, sempre pintant, vull dir, se m'ha mort un fill i l'únic que he pogut fer és expressar-ho pintant. Entens? A més d'anar a un psiquiatre, el que fas és pintar-ho. Entens? I tu treus la teva mala llet, el teu estat d'ànim, tu treus sempre pintant. Llavors no podia no dir-ho. Te lo tenia que dir, i perquè em sortia pintant. És inevitable que et surti. Què és el que hi haurà? No sé què pot haver-hi aquest 2013. No... Que s'evidenciaran? Jo suposo que sí. Que ens vindran a veure, que estarem parlant d'aquests éssers i que arribarem a intercanviar experiències, però segur. Vull dir, perquè això serà un fet, vull dir, cada vegada és més clar, cada vegada se'n parla més i se'n parlarà més. I m'encantaria de tornar-los a veure.